pas per estos 35 anys dins del Parc de Gandia. Pensé que era el mejor trabajo del mundo. De bomber en Gandia va ser lo más. Es una satisfacción personal que dona el poder ayudar a las personas. Para mí fue un regalo. Una forma de vida. Es bombero en tiempo de guardia y fuera de guardia. Per a mi ha suposat tot. Si tornara a néixer, voldria tornar a ser bomber. Estar sempre a disposició de lo que faci falta. Jo vaig entrar en l'any 72. Un honor, por así decirlo de alguna forma, ¿no? Si tornara a néixer, tornaria a triar-la de bomber. Y yo, cuando arriba así, es como si estiguérem en ma casa. Ser bomber es treballar en algo que t'agrada. Vàrem encomanar la tutoria o la jefatura, la tutelació del Parc de Gandia. És molt important en este treball, en esta faena i també en el nostre parc, el companyerisme. Fue uno de los motivos por el que yo me quedé en el Parque de Gandía. Y n'hi havia bones, eren joves entonces. Trabajan con nosotros y hacen que los bomberos funcionen bien. Si no, ells són uno més, igual, dins del nostre parc. Sí. Si venim tots a treballar, cada un en la nostra funció y son todos compañeros. Para mí, ¿no? La relación con los compañeros es una relación muy familiar. Acaben sent com una segona família. Por supuesto que considero a mis compañeros como una segunda familia. Sempre he trobat molt de companyerisme. Per companyerisme, un 10. El acento que tenemos pues no nos lo podemos quitar. No entienden, pero bueno. Yo no tengo acento, no sé tú. Tots anem a una. Som grans companys tots. La vida en el parque es una vida molt de familia. Últimamente estamos cogiendo unos kilos, pero bueno, lo estamos disfrutando. Com si fueres un germà més. Superafortunat d'haver conegut aquest grup de gent, d'haver conegut els inicis dels bombers de Gandia. En 35 anys de bomber sempre tenim servicis que mos marquen. En ese momento confié en mis compañeros que me iban a matar. El servicio se tenía que hacer sí o sí. Un xic que va tenir un accident em va marcar una miqueta. Importants pràcticament són tots els servicis. Jo vaig tenir un servici que em vaig arribar a plantejar el continuar en la feina. La fuga de àcid nítric que van tindre un tinent, van ficar en EPQ. De dos trailers que chocaron. Un choque frontolateral que derivó en un incendio de primera. Esa señora pues, me dio un abrazo. Se va quedar atrapat, estava en forma de U per avall. Era un xiquet que se va ofegar. Fue un rescate in extremis. El fum y la temperatura ya le alcanzaba. Ese niño estaba cogido a una reja. Martes 3 de noviembre, las previsiones que nos daban por las noticias eran buenas. I només baixa l'auia, em xupla la corrent i em tira baix la barca. I jo vaig veure passar el cabo de seguretat per davant. No era una lluvia normal. La força de la corrent em tira a mi baix de l'àvia. L'aigua se'l va engolir. I David, estem parlant de molts servicis, moltes anècdotes, servicis importants, però podríem parlar d'algun servici que ha tingut un nivell nacional, trascendencia nacional? Una repercusión nacional, quiero decir, pues, a ver, sí, la verdad es que sí. Aquí tuvimos un episodio que fue un poquito, a ver, alarmante, pero era por lo inusual, y fue el atentado de ETA. Porque aquí cuando nos dijeron que había habido un atentado de ETA, no lo creíamos. Al principio no lo creíamos. Sí, lo veíamos de lejos, lo veíamos en la tele, nos afectaba, pero cuando lo ves de lejos quizá no te afecta tanto. Pero cuando lo vimos aquí, entonces ya empezamos a ver el carisma que tenía un atentado de ETA. Claro. Y la verdad es que yo tengo compañeros, además de mi turno, que lo pasaron mal. Tot això passa estos últims dies, però la presència d'ETA ha sigut quantiosa hacia la comunitat valenciana. Així estava situat en primer moment el cordó policial i al cap de 4 o 5 hores, que es van tirar més arrere, el cotxe bomba que estava situat ahí on està aquest cotxe gris és quan va esclatar. Manuel recorda així l'explosió del cotxe bomba que ETA va col·locar a Gandia en març de 2001. Ni veïns ni comerciants no es creien del tot que fora obra d'ETA fins que va esclatar. Veus físicament com la ona expansiva s'acosta cap a tu, t'atravessa el cos, te retomba dins i al cap d'un segon ho sents.
Més de 50 quilos d'explosiu que van destrossar tot el carrer. Façanes, escales, fanals o aparadors, com el de Roberto, van quedar arrasats per la metralla. Bueno, jo recordo que estàvem nosaltres, era per falles, i nosaltres estàvem fent una revisió de les falles, la conflictivitat que tenia cada falla. Després a l'hora de la cremar ja tindré una idea. I en aquest mateix moment ens donen l'avís que havia nascut un tiro terrorista en la playa de Gandia, però no sabia la magnitud, ni què havia passat, ni res. Sols que era això. Ese dia van recibir l'avís així i l'avís no va ser per la via reglamentària, sinó va ser la policia local que va tocar directament per telèfon i, bueno, un poc incrèduls, eixim camí cap a la platja de Gandia. Es van incorporar a tot el protocol muntat allí i quan ja van arribar a Estedax ens informen que anaven a fer explotar aquest vehicle, que estigueren preparats per a entrar només es produirà l'explosió, hi haurien molts incendis al voltant i que estigueren preparats per a entrar. I que el que els interessava era que sufocaren el lloc on anava a produir-se l'explosió. És una de les imatges que hem recordat últimament. D'esta manera esclatava esta bomba situada en un carrer de Gandia l'any 2001. Possiblement un dels atentats més visuals, però afortunadament sense víctimes mortals. Com este, més enllà dels més sonats de Mutxamel, Santa Pola o València, ETA ha deixat la seva empremta en moltes altres localitats de la comunitat. Va ser una experiència molt diferent al que estàvem acostumats. Fins ara entràvem a pisos en flames, a accidents, a escapes de gas, però això era algo totalment desconegut. No coneixíem la magnitud ni el que podia passar. Sí que s'havia produït una explosió i anàvem a entrar ahí. I a l'entrar ahí dins, jo aquest dia anava de punta de llança, que solen dir, i vaig ser el primer en entrar i va ser un espectacle que em va impactar molt. Veure un carrer tot ple de cotxes destrossats i al passar per un dels cotxes que no havia explotat, que no estava bé, va explotar a uns metres de mi. I això, junt a aquesta tensió, em va provocar una sensació de por a lo desconegut com no havia tingut mai en la vida. En els meus 36 anys, o quasi 37 de bombers, una experiència que no he tingut mai en ningú altre tipus de servei. Em va repercutir, no sé, anímicament, sentimentalment, va ser una cosa que em va impactar moltíssim. No van haure víctimes, sols va ser dels materials. Un servici d'un tràfic que vaig tindre treballant amb la meva dona, que és infermera de SAMU. Va ser quan portàvem 8 o 9 mesos treballant així, i aquest servici se'm va quedar gravat perquè va ser la primera vegada que coincidirem i treballarem junts. Un accident que va ocórrer a les 12 de la nit. 12 i mitja. N'hi havia 2 xiquets implicats. De fet, un no estava greu, que se'l van portar l'helicòpter medicalitzat. Una era una xiqueta que... La xiqueta era la que estava grave, que estava boca avall en l'accident de xiquets. I el xiquet que va poder eixir era el menú. Estava traumatitzat i es va quedar parat perquè no volia reconèixer el que passava dins del cotxe. Dins del cotxe n'hi havia... Estava fora del cotxe. La xiqueta està fora del cotxe. I dins estaven els pares. El pare o un familiar estava... És que no quedava clar dins dels xiquets era familiar. Era una miqueta un lío de família, però n'hi havia 4? N'hi havia. Estava la dona que estava atrapada, l'home que estava atrapat i hi havia faltat. En accident de trànsit, Gandia sí que tenia una certa incidència més per amunt de la resta dels parcs del consorci. Estem molt a prop d'Alacant, entre la zona d'Oliva i Gandia sí que se detectava un nombre sobretot d'accidents de trànsit importants. Un que quasi buit,
i vam anar a un incendi forestal allà per Serra Mariola, sense saber on anàvem David i jo, i m'ho van tirar un puesto per sí, i m'ho van deixar allí. I després mos donem compte que feia un fred, que res, no podies ni assumar-te. No tenien calefacció, en el cotxe, no per res. Tots enrotllats tots un damunt de l'altre. Preguntant on estàvem, ningú contestava. Al final vam arreglar la calefacció i a migdia nosaltres tocant i ningú sabia on estàvem. Però on esteu? Ni idea. No sé ni on estàvem. I vam baixar, al final vam trobar, i vam baixar i estàvem en un puesto que el BRL anava, en vez d'estar allí, anava així. Que nosaltres ens pensàvem que moràvem de dalt baix. Ell aguantant el camió en una mà, i jo a poquet vam buidar la cuba i tot, per poder eixir. I d'ahir vaig baixar, jo estava que no m'aguantava. I em vaig ingressar, tenia una pneumonia, i vaig estar ingressat 15 dies. I d'ahir m'ha tocat els pulmons, i ja ho tinc això per tota la vida. Això es lo que más me ha marcado. Creo que es el día que más frío he pasado en toda mi vida. Estábamos en un fuego forestal, al final no llegó el fuego ahí, cambió de dirección, y estábamos bajo cero, con varios grados bajo cero, y nos tuvimos que poner el equipo de intervención sobre la ropa que llevábamos. La calefacción del camión no funcionaba, nos habían metido en una nevera. La sensación que teníamos nosotros de estar metidos en una nevera. No había ningún sitio que nos pudiera dar calor. Al final decidimos intentar arreglar la calefacción y ya después de pasar toda la noche, ya amaneciendo, logramos arreglarla, ponerla en funcionamiento y calentarnos un poquito. Al día siguiente, a mediodía, llamé a Ricardo para ver cómo estaba, porque sé que había pasado muy mala noche, y me contesta su mujer diciendo que estaba en el hospital ingresado con neumonía. Estuvo varios días ingresado y a día de hoy todavía tiene secuelas no leves de aquel servicio. En Gandia hem tingut inundacions, hem estat assetjats per el terrorisme d'ETA, que ha quedat marcat en la retina, però també som una comarca a la Safor que té molta muntanya i el tema forestal també ha sigut una cosa que hem tingut durant tots aquests 35 anys. I fa poquet de temps tinguérem l'incendi de Llutxent, que ens ha quedat en la memòria més recent. De fet, tinguérem uns companys que tingueren algun problema encara que ho solventaren bé, algun esglai. Respecte a l'incendi forestal, penses que aquest incendi de Llutxent va ser dels més importants? Mira, aquí en Gandía, en cuanto a fuegos forestales, tenemos mucha experiencia, pero claro, debido a la orografía que tenemos en el terreno. Pero creo que en la memoria de todos está el reciente incendio de Llutxent. Sí, van estar un parell de dies i bueno, són servicis molt durs, se passa molta calor, veus moltes viviendes que se cremen, que no pots fer res perquè al final la naturalesa està ahí i te veus molt xicotet tot el conjunt d'este forestal. Va ser molt complex. Jo, de fet, estava de vacances. Quan vaig detectar l'incendi des de l'inici, vaig veure que tenia una potencialitat molt gran i així va ser. Jo em vaig vindre, estava en Terol i em vaig baixar a València. El mateix dia estava en l'incendi. Era un dia d'estiu, feia molta calor, tingueren un parell de servicis abans, no sé, en matorrals o el que fora, i després a migdia ens cridaren per un restaurant en els Marenys. El restaurant tenia una muntanya de llenya, perquè feia les paelles a llenya, i tot això es va convertir en brasa. La calor que feia en les brases
I estiguérem allí pues, mitja d'esprà, apagant la muntanya de brases. I el bar també es va agarrar per dins. I quan ja finiquitàrem el bar, ja ens mobilitzaren a l'incendi a la zona de Montepino, Montesol, a tota aquesta zona. I de camí cap allí se veia ja el resplendor de les flames, ja s'estava fent de nit i es veia que la cosa anava a ser prou seriosa. I ja me digueren, me marcaren un perímetre a fer, que me marcaren entre Montepino i Montesol, a intentar salvar totes les cases que estagueren en perill. Recorde que quan en aquest procés estava el desplome que hi hagué, que anava tot les pavesses per un costat de la muntanya i per l'altre, un lloc de la muntanya encès, l'altre també. Era això, pareixia que estava en l'infern. Però així no, literalment, pareixia que estava en l'infern. I es va donar la tarea d'anar salvant les cases de Montepino i Montesol. Me'n recorde que també entrarem a Montepino i en Montepino salvarem moltes cases, la veritat que moltes. I estant allí ja ens enviaren a Montesol. Quan passa tot això, em vaig enterar que els camions no podien passar per el pont per entrar a Montepino, que n'hi havia una senyal que posava que eren de més de 3.500 quilos no podies passar i nosaltres a BNP que havien 10.000 litres d'aigua o 9.000. I no res, es passarem allí tota la nit, salvant cases, salvant terrenos. Voldries fer més, però no podies. I els mitjos en els que n'hi ha. Las llamas están cada vez más cerca de las viviendas. Los bomberos luchan sin descanso y aún así no es suficiente. Miles de vecinos continúan lejos de sus hogares. Anoche la lluvia les daba esperanzas, pero acabó convirtiéndose en una pesadilla. Teníamos la tormenta encima y ha hecho prácticamente un efecto ventilador. El viento ha avivado aún más el fuego y ha hecho que las llamas se acerquen a Gandía, donde veranean miles de turistas. Una dona en els ulls vidriosos, inclús plorant, diguem-nos que moltes gràcies, que els xalets d'alrededor de sa casa s'havien cremat literalment sencers i la casa d'ella l'havien salvat. I estava superemocionada i ens ho agraïa, però de tot el cor, i ens va fer un escrit que la veritat que cada volta que el llegim tots ens piquem els pèls de punta de llegir i de saber que han fet la nostra labor, ¿no? Nosotros hemos tenido que irnos con lo puesto y huir del fuego, huir. Y en la ruta para bajar hasta Gandía, viendo el fuego bajar de la montaña muy rápidamente por culpa del viento que hubo, yo he tenido pesadillas durante 6 meses. Teníamos unos gatos, los hemos encontrado muertos. Porque la casa en realidad nos lo habéis salvado y he esperado 2 semanas antes de poder volver a venir a casa. Fui la primera vez a veros, que el jefe ha puesto silencio, me habéis escuchado y aplaudida. Es un recuerdo muy fuerte en mi corazón, muy fuerte. Porque si no fueran vosotros, es que tenéis familias y venís a casa ajenas, yo no sé cuántos grados hubo aquí, pero habéis venido en el infierno para salvar casas que no son vuestras. Y eso es, me vas a decir que es tu trabajo.
Fue muy duro, muy duro, muy duro. Horrible, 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 horrible de verdad, no hay otra palabra, horrible. Que hemos llorado mucho por los gatos, llorado mucho de ver todo esto, que el ayuntamiento había dicho que iba a replantar, pero aquí no ha replantado nada. Y nosotros estamos agradecidos hasta el final de la vida porque sabemos lo que habéis hecho y venir hasta aquí y poneros en el infierno. Y ya está, poneros en el infierno. Nosotros os tenemos todos en nuestro corazón y ya está. Yo creo que es verdad que es vuestro trabajo, pero es muy duro y habéis hecho aquí, porque yo hablo de mi casa, pero aquí son 85 casas y solo quemaron 2. Me acordaré toda la vida que estaba allí un chico de los bomberos vuestros y yo lo miré, me miró y me hizo así, con la mano, con una sonrisa, como diciendo, anda. Nunca olvidaré, yo tengo su cara, tengo su señal de mano, nunca olvidaré esto, nunca, porque un chico joven así, yo soy madre y gracias a Dios ninguno de mis hijos es bombero, porque eso es, yo no sé cómo aguantan vuestras madres, vuestras mujeres y todo esto, pero muy duro. L'ordre és això, però prioritat també és important el tema de les vivendes. Pues se va fer una presentació de mitjans de lo que eren les brigades forestals de Divalterra i de mitjans del Consorci. Aleshores varen preparar una espècie de simulacre en el qual anava el tema forestal, que ho farem el que és la part d'enfront del parc, i de simulacre de risc químic que dugueren la unitat de risc tecnològic i varen participar també. Se va fer en el Parc de Gandia i la veritat és que se va fer una organització prou bona i a mi em va agradar com varen quedar de cara als mitjans de comunicació i sobretot enfront de la Diputació de València va quedar com un parc bé, de lo millor que tenim en la província. Vaig entrar en el Consorci en l'any 2010. Abans havia estat en Traxas. Al cap de 9 mesos vaig entrar com a bomber interí en el Consell Insular de Mallorca. I en el 2010, en agost, vaig entrar així al Consorci Provincial de Bombers de València. Diferències entre uns servicis i altres. Quan vaig entrar al Consorci vaig notar un canvi molt gran, tant de vehicles, ferramentes, personal, estructura de treball, a millor, un canvi a millor. De les brigades forestals, o millor dit ara que es dirien bombers forestals, ara, que és un tema que em va agradar molt, quan vaig estar com a brigadista especialista, que es deia en aquell entonces, era la formació que vaig rebre per incendis forestals, cosa que així en el Consorci, en la gent que està entrant últimament, li falta aquesta experiència en incendis forestals. No n'hi ha. I l'experiència en aquesta feina es guanya al llarg de treball. A banda del de Llutxent, n'hi ha hagut diversos més i l'evolució que han tingut. Els comportaments que estan tinguent últimament, de fa 10 anys ja està així, que no és molt de temps, ja s'ha notat alguna de canvi i crec que anem a la llarga es notarà molt aquest canvi. N'hi hauria que estar preparats i, a més, aquesta feina és una feina que evoluciona i tens que evolucionar. Com a bomber tens que formar-te, evolucionar per estar al dia. Bé, David, també tenim el tema d'uns altres parcs, perquè així en Gandia, a més de treballar en una mateixa zona, en un parell de parcs, en Cullera i en Oliva, n'hi ha una altra relació també, podem tindre relacions en altres parcs perquè n'hi ha bombers que han
han anat a treballar allí i han vingut. Quins parcs penses que són els que més relació han tingut o els bombers pareix que tinguin una afinitat? Sí, mira, Josep, aquí hay dos parques que tienen una relación especial con el Parque de Gandía. Quizás Ontinyent tiene una relación especial porque muchos de los bomberos que hay hoy en día trabajando aquí han pasado por allí. Digamos que Ontinyent siempre ha sido un parque, digamos, de paso, en la que hay poca gente que sea de allí, de Ontinyent, pero a día de hoy aquí en Gandía hay muchos bomberos que se han formado allí y ahora están trabajando con nosotros y, por cierto, están muy contentos de haber pasado por allí. S'ha estat allí 12 anys. La veritat és que allí ens han format com a bombers, no? Perquè han estat 12 anys i és molt de temps. I, bueno, sí és de veres que ha passat molta gent per allí, però al final és com tot, perquè així les places està tot ocupat i al final on hi ha places tens que anar. Però molt bons records tenim allí d'on tenim. Bueno, des del 2007 vaig entrar com a correturnos en el Parc de Cullera 3 mesos. Després vaig estar 3 mesos així i vaig passar al Parc d'Ontinyent. Ja quan van consolidar places l'any 2009 vaig tornar a Gandia. Al hi ha un error d'adjudicació de places, doncs me van tornar a enviar a Ontinyent fins al 2012. Sí, el Parc d'Ontinyent és un parc que per a començar a treballar va molt bé a tot el món. De fet, jo crec que la gran majoria dels més veteranos que nosaltres, tipus Andrés Aspas, David Malonda, han passat per allí i com ells sempre ens diuen que ells van tenir una bona experiència en la forma de treballar. Damunt és un parc que, encara que sigui un parc auxiliar, és un P10 i sempre n'hi havia un mínim de 5 persones. Ja després més avant eren 6 i s'assemejava molt a lo que era el parc principal. En servicis no n'hi havia molt de servicis, però ho suplien el tema de la formació interna que tenim nosaltres. 3 anys i pico en Ontinyent. Ontinyent és un parc de pas de gent, perquè realment de gent de la zona d'allí d'Ontinyent són molt poquets i la gent que entra és gent de pas, que és gent jove, amb ganes de fer faena, de fer pràctiques, d'aprendre i de fer germanor. I també el no molt bo que tenia era el jefe de parc Arcadi, que per mi personalment en la seva funció era un crac. Vaig estar molt a gust. De fet, m'ho vaig pensar en vindre així a Gandia. Bé, en general, un parc per aprendre i molt bo. Sí, és una bona elecció. Una per proximitat i l'altra perquè és un parc principal, té més camions, més gent, és un ambient diferent a Ontinyent, però també està bé, perquè també n'hi ha molta gent menor i molta complicitat també entre turnos, entre companys, i també al n'hi haure més vehicles i més material, aprens també moltes més coses i no te deixes a part unes altres, que no sé. I en general, sí, estic content de vindre així. Durant 6 mesos vaig estar a Gandia. Al cap de 6 mesos, la plaça ja en propietat la vaig obtindre en Ontinyent. El pas per Ontinyent va ser molt bonico. El recorde molt bé. És que no puc només que repetir el companyerisme que teníem, que encara continua en aquella gent. I era un parc un poc més tranquil en el sentit de que no té tantes sortides com potser pugui ser el parc este de Gandia, però aprens. I també aprens a conviure, que és una part també molt fundamental. A banda d'aprendre per a la feina i el treballar, el conviure és una part molt fundamental. Encara que a vegades estic en un torn que et toquen un poquet les pilotes, però no passa res, jo també les toque de vez en quan, però bé. La comarcalitat inicial en què se van iniciar els consorcis sempre ha marcat una tendència en quasi tot, en la forma de ser de la gent, en la forma de resoldre els problemes, en la forma de gestionar, diguem, la vida quotidiana en el parc, que és una part molt important, tant com la resolució de serveis. Hay otro parque que ese quizás a lo mejor es el que más he vivido yo, que nosotros tenemos una especial relación con el Parque de Oliva. ¿Por qué? Pues porque nosotros, todos los bomberos que hay en la actualidad, o por lo menos estoy hablando de los veteranos de la época, todos los bomberos que hay en Oliva han pasado por Gandía. O sea, digamos que han nacido en Gandía.
nosotros cuando entramos en el Parque de Gandía. Y cuando llevábamos unos años en el Parque de Gandía, ya se seleccionó a ciertas personas que tenían que ir a trabajar al Parque de Oliva, ja definitivament fijos allí. I és que érem més nous, o bé érem d'Oliva, un poc ens veiem moralment forçats a anar-me'n a Oliva, també perquè coneixíem millor la zona. Després allí vaig estar bé, vaig estar treballant amb gent molt a gust i com me coneixia la zona me sentia operatiu i al final quan hi havia alguna cosa gros també venies a apoyar a Gandia, perquè al final Gandia i Oliva són els parques que ens apoyem i venim tot de lo mateix, el parque d'Oliva era gent de Gandia. I ara havia canviat un poc, o sigui, els parques auxiliars pareixia que eren com per la gent més major o per la gent nova que no podia triar, i jo, circumstancialment, quan van començar els reforços forestals, vaig vindre a fer algun reforç a Gandia i vaig veure aquesta dinàmica de més gent, de gent jove, fresca, amb moltes ganes de ser bomber, i me vaig donar compte que jo encara tinc xispa i que així podia encaixar millor que en Oliva. I res, me vaig arriscar i vaig fer el contrari, com bé tu dius, vaig a fer el que tots no fan, que és d'anar-me'n d'un auxiliar a jubilar-me ja a un parc de zona. A més, inclús m'havien replantejat si tenia idea d'agarrar la segona activitat i de moment no tinc idea, perquè mentre me senga capaç d'estar ahí, vull estar ahí. Al principio hacíamos los relevos en Gandía y se iban 2 bomberos a hacer la guardia a Oliva, era un parque auxiliar. Una historia curiosa. Es una historia curiosa que si la cuentas, a día de hoy la cuentas a la gente nueva, no se lo creen, porque ir a un fuego de vivienda o a un accidente de carretera, 2 bomberos, bueno, los que íbamos sabíamos lo que teníamos que hacer, porque ahora a día de hoy es impensable, no lo puedes, es que ni siquiera lo puedes explicar, porque las circunstancias eran que tú ibas en precario, tú ibas, un bombero es el que tenía que apagar el fuego en una vivienda con los pantalones que llevamos ahora, pantalones de tela, y con un chaquetón, que bueno, la seguridad que nos marcaba, bueno, tú ya lo has visto, el chaquetón que llevábamos antes y el casco que llevábamos antes. O sea, el bombero que estaba allí tenía que rezar para que viniera pronto Gandía, el apoyo, siempre venía el apoyo, pero tenías que hacer lo que podías en ese momento. Y el problema venía cuando te decían que podía haber gente dentro. Claro, nosotros lo que hacíamos era el bombero que iba de chofer ayudaba a hacer la instalación hasta que estábamos en la puerta de la vivienda y después bajaba corriendo a dar agua para que el bombero que había arriba tuviera agua. Claro, pues imagínate eso a día de hoy. Te dirían, eso es de locos. O ir a un accidente, 2 bomberos. Claro, ahora lo piensas y dices, madre mía, si en aquella época hubiésemos tenido lo que tenemos ahora, otro gallo hubiera cantado. Pero eso ya es a tiro hecho, claro. La zona 4, cuando entramos de bomberos en el 86, pues era una mancomunidad, entonces era el Parque de Gandía. Y como apéndice o como extensión operativa, era Parque Auxiliar Oliva. Entonces tenías que ir al Parque de Gandía a presentarte a la guardia, intercambio de novedades, avisos, tal, y luego ya la gente que tenía que ir a Oliva pues ya estaba estipulada. Aquello era muy básico, muy elemental, o sea, en cuanto a capacidad de trabajo, efectividad en el servicio y tal, estabas muy limitado. Te ibas haciendo bombero sobre la marcha, claro, 2, con esos bueyes tenías que arar. La sociedad demandaba que el servicio de bomberos fuera eficiente. En Oliva en aquella època, quan era un retén, s'arribaven ara hasta 2 persones. Podies coincidir en un foc de vivenda i, clar, sempre es comptaven l'apoyo a Gandia, però si Gandia estava en un servici, podia ese apoyo no arribar en seguida i te podies trobar en tindre que fer una instal·lació en un incendi de vivenda que podien hi haure dins persones o no, però fes el que podies. Imagina't el nivell d'esforç físic de que el xòfer i el bomber tingueren que fer la instal·lació hasta la porta, evidentment sempre treballant, en manguera de 25, i que el xòfer se'n tinguera baixar corrents a donar-li aigua al que estava dalt. Les comunicacions tampoc eren el que són ara, inclús, jo què sé, tot, la protecció tèrmica, res era ni paregut. Avui en dia en un visor tèrmic tu entres i veus dins de l'incendi.
abans en un incendi pues, sempre anaves a la palpa, o sea, anaves a la palpa. Entonces se feia dur, se feia dur. I és d'agrair també que veure el Consorci com ha evolucionat i avui en dia hi ha tot el que se té, que sempre se pot continuar millorant i de si 20 anys res tindrà que veure en el que és ara, però de lo que és ara a lo que era abans tampoc té res que veure. Las prácticas era, o sea, yo conocía o me sabía manejar un poco con 4 nudos y montar una tirolina. Pues te gustaba y sabías hacer 2 cosas. Claro, te juntas con gente que sabe otras 2, ya son 4, las pones en práctica, las ejecutas, y era el disfrutar, el de decir, bueno, es que montábamos unas parafernalias, Parque Oliva, Parque Gandía. Ha sido siempre muy especial porque luego hemos ido destinados fijos al Parque de Oliva, pero era Gandía, la zona 4 era Gandía. Tú eras bombero en Gandía. El Parque de Gandía i el Parque d'Oliva al final, com som els mateixos, quan hem treballat junts, crec que al final simplement som el mateix equip. No són 2 equipos, es el mateix equip. Yo me sentí muy acogido y éramos las mismas ganas no de ser un bien queda, sino de estar ahí, de que cuenten contigo, de que eres uno más. En mi promoción nos hemos tenido que hacer sobre la marcha, bomberos, y sentirte bombero, y hacer de bombero, y ser bombero. Ahí sí que tenia en aquella època jo la sensació que cada vegada que feia alguna per algú era a canvi de que me jugava jo el tipus, saps? O sigui, era molt més visceral i emocional ser bomber entonces que ara. Ara no estic dient que un bomber no se senta igual bomber o més, és més. Avui en dia el que entra a bomber ha patit tant i s'ha esforçat tant per superar totes les proves que hi ha avui en dia que evidentment el triatge és gran. Però entonces era com molta emoció, era de molta emoció, o sigui, a l'entrar des d'un foc tu sol és que dius, és que com me passa qualsevol cosa, o me falla, no me va traure ningú, feia, pues jo què sé, que enfocares d'una altra manera la feina, ara ho veig tot molt més tècnic. Que cuando termine, mira, señores, mi guardia ha terminado, no lo he hecho tan mal, el chiquet no lo he fet tan mal. A mí no me enseñaban lo que pesaba una cizalla. ¿Pero para qué querías saberlo? A cortar con una cizalla. Sí. No necesitaba saber lo que pesaba. A lo mucho te decían, no, a partir de una barra de hierro corrugado de más de 1 centímetro y algo, o sea, con la cizalla no, porque son 10 toneladas, no. Expectativa, pues yo creo que es la del primer día, la que he tenido siempre, o sea, que lo que me pueda encontrar, que el servicio que me demande en un momento dado, o sea, que sepa estar. Me preocupa más que nos helemos en ese sentido una vez ya has terminado el servicio activo. Eso sí que me preocupa. No es que me preocupa, pero sí que me daría pena. Jo he estat, tots sabeu que he estat durant els últims 15 anys, 12-15 anys d'oficial de guàrdia. En concret estava d'oficial al torn A, ha estat molt ben recolzat, no? I aquest és el sentir que tinc de la zona de Gandia. Tenim que recordar com vaig començar el Parc de Gandia, fa 35 anys, on estava el Parc de Gandia, les instal·lacions que tenia i els mitjans que té, i si el comparem en el Parc de Gandia d'avui, en tots els defectes i totes les virtuts del parc com a instal·lació i del personal que les ocupa, que és el més important, doncs estos 35 anys han sigut d'un progrés increïble. També, durant 35 anys, la forma de treballar no ha sigut la mateixa. Han evolucionat els EPIs, els procediments... Què mos pots contar? Perquè segur que tens històries d'entrar d'una manera a los incendis que no es igual como entrem ara. Respecto a la evolución de los EPIs, los equipos de protección individual, si los comparamos en términos globales y absolutos, es brutal. La diferencia de cuando entré yo a ahora es brutal, es impensable. Es decir, si yo comparo lo de aquellos años con los actuales, nos partimos de la risa. A día de hoy, la gente que ha entrado hoy nueva
Si le hablo de lo que llevaba yo hace 35 años, bueno, se lo pueden imaginar porque tenemos mucha imaginación, però és impensable. Fem moltíssimes apertures fent ràpel, teníem un cinturó que no era ni arnès, en un mosquetó gran sense seguro, o sigui, es podia obrir, era el cinturó de bombero que diuen, i en això, i en el nuc dinàmic, el que sabia fer-lo, doncs anàvem baixant. N'hi ha que sabia fer-se el nuc prússic, de seguro, per si acas, la majoria ni el feien tampoc. Nosotros, aunque te diga que nosotros hacíamos rappel con un mosquetón enorme, que no tenía seguro, le hacíamos un nudo dinámico y a bajar. No teníamos nada más. Como seguridad, un cordino, hacíamos un nudo prússic y eso nos servía de seguridad. Si nos entraba algún mareito o algo, pues el prússic nos mantenía en la cuerda. Has comentat que vosaltres feu el ràpel només en el cinturó de seguretat, el mosquetó y un dinàmic. Mira, este cinturón es el que utilizábamos nosotros desde que entramos. No lleva braguero, no se considera arnés, es un cinturón normal y corriente, y con este mosquetón. No teníamos otra cosa. Així no només. Con esto nada más. Pues la evolució del material d'altura, pues, com pots veure i com saps, perquè tu també treballes ara mateix en este, claro. Pues nosaltres estem obligats a portar doble corda. Sí. Una corda de treball i la corda de seguretat, per si esta mos falla. I després, pues, en este cas, com anem a rapelar, pues, portem l'IDE que mos deixa pujar, però és només per a fer ràpel. Un arnès complet, que mos agarra, mos podem assentar, treballar perfectament, a més d'estar en suspensió. Lo mismo que esto, es parecido, Casi solo que la diferencia son 35 años. Pues, Lo que no sé, si el cinturón aguantará. claro, Eso ya no lo sé. 35 anys i a lo millor algun quilo més. Lo sabremos cuando me deje caer. Bueno, pues mos fem l'ànimo. A veure Venga. aquí jo... Vamos. No sé si baixaria en això, eh? No. Jo tampoc. Però jo me fio de tu, perquè si vas utilitzat... Vale, pues. ¿Vale? Bajamos. Bueno, David, veo que has bajado más rápido, pero yo vais a tener seguridad. Sí. Tú has bajado con más seguridad porque tienes el arnés con 35 años más seguro. Nosotros aquí la seguridad que teníamos era esto. Es un cordino con un nudo prússic que lo cogíamos a nuestro mosquetón. A la vez que nosotros bajábamos haciendo el rappel, bajamos este nudo a la vez que nosotros. ¿Qué pasa? Que si nosotros nos entraba algo y perdíamos la fuerza, el nudo este lo que hacía era nos mantenía. Este nuc sería lo que es el nostre ASAP. Exacto, exacto. Una seguridad. Una seguridad para nosotros en caso de que nos entrara algún mareito o algo. Quan pujàvem a un pis a obrir una apertura, això era massa. No m'ennugàvem a ningú puesto, ni siquiera escaló. Tu pujaves, jo he arribat a pujar a un quinto, a un sext, de balcó a balcó, sense ennugar-nos de cap de classe. I a voltes arribaves al puesto i ens deia, ai, aneu a aquest piso? Ah, doncs tinc jo les claus. Quan ja estàvem dalt. Ara, a més de la seguretat en altura i la progressió que hem tingut i l'evolució en CEPIs, també podem pegar una miradeta a l'evolució en la ferramenta d'escarcelació i en els CEPIs de treball a l'hora de treballar en els incendis d'interior. Muy bien. ¿Vols que comencem en el casco? Vale. Yo creo que... Hombre, només... si quieres, me lo puedo probar a ver cómo me queda. Mira, vale, com queda. Així a primera vista... Pero va a ser una foto para la posteridad. Així a primera vista pareix que dona més confiança l'actual, ¿no? Pareix un poco més robust. Sí, pero esto parece más napoleónico. Yo creo que no está mal. És només
protecció al foc tindria poca o Esto es- nula. Esto es un yanderol, esto es una lata. ¿vale? O sea, no sirve para... Esto sirve para calentarte las ideas y para protegerte de que si te pega algún golpe, alguna piedra o algo que te caiga. Si no tenía en pantalla. Claro. La Ahora, lo que radiación. tenemos ahora no tiene nada que ver con esto. ¿vale? Con los dos juntos. Tampoc, segur molt més robust. Este mos pesa 1 quilo y pico y això Claro. Ahora usamos este también. No sé si es al que lado. hem utilitzat per... Que este es el que he utilizado yo ahora para bajar, que este es el forestal, que utilizamos nosotros ahora, que da un poquito más de seguridad. Sí. ¿Y qué pueden dir de les ferramentes? Nosotros cuando empezábamos tirábamos mucho de cadenas. Las cadenas, elementos de fuerza, que eso éramos nosotros, o sea, el más fuerte de turno cuando teníamos que abrir una puerta, pues hay que forzar y hay que tirar. Esta es la primera que tuvimos, esta es la primera. Es un puro hierro, porque si te fijas, esto compara, por ejemplo, la fuerza que pueda tener este, la fuerza que pueda tener este, y el peso de esta, cambia. Mira lo que pesa esa, para lo pequeña que es. De lo que és ara a lo que era abans, sobretot en accidents de trànsit. En accidents de trànsit jo recorde que a Soles anaven 2 bombers. 2 bombers a un accident de trànsit. El caporal se quedava en el parc, sense eixir, i anàvem els 2 bombers a Soles. O sea, era... Sabem el que és ara i el que era abans, era impensable. O sea, ara li ho diguem a algun bomber nou i diuen, això és impossible que puga ser. Pues sí que era. Anaven 2 bombers a un accident de trànsit, no a Soles a un accident de trànsit, a un incendi de vivenda. A un incendi de vivenda, seguint jo bomber fora de torn, vaig estar ajudant a 2 companys meus que estaven en un incendi de vivenda. Un conductor i un bomber extinguint el foc. N'hi havia 2 en el Parc d'Oliva. I matorrals, o sigui, és que arribaven matorrals que tenies que tirar 10 mangueres de 25 i tenia que estar una bomba i l'altre tenia que anar i si només en que t'enganxares una rama, imagina el que suposava, una locura. Vale, Lo que pasa que hem parlat dels EPIs en la seguretat, però en este cas, a més de que tindran evolució, la mateixa ferramenta en seguretat, el tema dels natiguillos perquè porta pressió, però sí, diguem que ha sigut l'obligació de l'evolució dels cotxes, que han sigut molt més resistents. Clar, si ens estanquem en les ferramentes, no podríem haver treballat, obrir portes en ferramentes antigues. Tal com ha evolucionat el cotxe i la carretera i el tràfic, han tingut que evolucionar les ferramentes d'escarcelació. Claro, evidentemente todo evoluciona y a la par que evolucionan los vehículos tiene que evolucionar la herramienta que tiene que escarcelar esos vehículos. Claro, los materiales son más rígidos, son más duros, aunque hoy en día son más flexibles porque flexan más, pero claro, las barras son más grandes. Antiguamente no había ni siquiera barras en los coches, ahora hay barras de protección, hay elementos de protección como barras de dirección que, claro, evidentemente tienes que cortarlos con ciertos elementos como este, no como eso no podría cortarlo. Molt bé, doncs tot això ha sigut un xicotet exemple de l'evolució dels EPIs en 35 anys. No només hem evolucionat en formació, en vehículs, també en EPIs i en ferramentes per al nostre treball. Moltes gràcies, David. ¿Puedes decir alguna cosa más? Gracias a ti. No, que creo que tenemos que ir cortando porque estamos haciendo la práctica de noche y creo que en el vídeo no se verá. Cuando entré yo, allá por el año 86, entrábamos a fuego con un chaquetón que nos habían dado y los pantalones de tela que estábamos, con los que utilizamos para estar en el parque. L'equipament que teníem pues, era una jaqueta negra que m'ho van donar, que ja era la bona, perquè antes era una de plàstic, que era de Nomex 3, i anàvem més contents que el món. Per entrar dins d'un foc, anaves en un pantaló de tela i un anoracs. Això va ser una experiència molt dura. No teníem passamuntanyes. Quan entràvem a un foc, com notaves la calentor, pues el quedaves ahí, no com ara que podem entrar més. Els equipos són molt bons, però també estàs llevant un poquet la sensació de perill. A modo de anécdota, te puedo contar que cuando yo fui a probarme la ropa, o sea, el chaquetón, cuando fui a probarme la ropa, el encargado del almacén me vio y me dice,
esta te viene corta. Y corta me venía pues casi por las rodillas. Y las mangas me venían por aquí. Y yo pensaba que estaba de cachondeo, claro. Y me decía, no, esta no. Y me da una talla más grande. La talla más grande ya me venía por las rodillas o bajo de las rodillas. Y las mangas me salían un trozo así. Claro, el hombre me dice, ya verás como después me lo agradecerás. Cuanto más grande es el chaquetón, más te va a tapar. Y era verdad. La verdad es que era verdad, porque era lo único que teníamos para que nos tapara el fuego. No podíamos ir arrodillados, ahora hacemos un buceo en humo que vamos arrodillados, entonces no te podías arrodillar porque te quemabas. Entonces íbamos agachados, de cuclillas. Nosotros teníamos en las botas forestales, en lugar de cordones normales, llevábamos cordinos. Los cordinos nos podían hacer falta en algún momento dado, cuando hacíamos un rappel o para hacernos algún tema de seguridad, nos quitábamos los cordones y en un momento dado pues lo podíamos utilizar. Se le puede llamar a esos medios de fortuna improvisar, es lo que teníamos en ese momento. Nosotros aprendimos a base de poner ganas y de poner conocimientos en común. ¿Tú sabes hacer esto? Pues todos a mirarte a ver cómo lo hacías para aprender. Y muchas ganas. Hacíamos prácticas por la mañana, por la tarde, prácticas nocturnas. La formació de tots en general, no ja la de nosaltres, sinó de veteranos, era, el que és teòrica era molt curta i anàvem pues, a base de voluntat i ganes de treballar, traient tot davant. Forestal, ahí arriba del campo de fútbol del Benioff, en la Bañosa, sí, y con las mochilas aquellas que cuando llegabas arriba, el agua la tenías en la espalda y en el pantalón, y encima era tipo bombín, sí. Shufu, y dices, es que para abajo. Te puedo poner un ejemplo, prácticas de rescate en montaña. Cogíamos, nos íbamos a un pico o a una zona de montaña de difícil acceso con una camilla de cuchara en mano, con el sufridor de turno, al que le tocara, que es el que iba a hacer de víctima, lo poníamos en la camilla y lo teníamos que bajar desde arriba hasta el camión. Claro, con los típicos resbalones y con el susto, por decirlo suave, del que iba en la camilla. Claro, que sabía que en algún momento dado podíamos fallar, porque estábamos entrenando, y bajava haciendo rafting por la muntanya, claro. Antes no n'hi havia problema per fer de tot sense tindre res. No teníem procediments de res, i el que dia que sabia fer això, pues de més darrere a veure com ho feia, per ensenyar-nos. Entonces, todo era muy físico, ahora hay herramientas y aparatología para cualquier cosa, entonces lo teníamos que suplir con el físico. Era todo de fuerza, de cargar, ahora hay mucho método, mucho protocolo, mucho procedimiento y nos basamos en ese procedimiento. Creo que hasta aquí hemos llegado a base de todos los tortazos que nos hemos dado y todo el esfuerzo físico que hemos hecho con anterioridad, pues eso, a base de ponerle ganas.